hem passat quasi tot el confinament a treballar i que hi havia hort de treball a aquest moment, au printemps. I ara, pendent el segon confinament, el mes de novembre també, que tots estem caus de tajar, que hem pogut treballar. Que hem fet causa, que hem ensayat de se reinventar, dap botica en línia, dap naver causa, dap ritme de comunicació que és el que fem les artesanades. Que hem profitat com tot el món dels turistes que són pas anats a l'estranger, que hem vist her de món aquí de l'hivern i que hem plamenut, més n'ha pas compensat els 2 mesos i mig, quasi 3 mesos de confinament i de blocatge de les ventes. Que hem pogut beneficiar de qualques ajudes, com la majoritat dels mestres que són estat parats. Més que són complicades les situacions econòmiques, més sobretot que hem estoc i penso que aquest període que arriba de fin de l'annada i la debut de l'any que ve, els 3 o 4 mesos que van arribar, que van estar decisius a saber si podem perseguir o no. Per mi, que hem pogut treballar en plus, garantit per l'Estat, però tot això que és una causa que vam necessitar de reemborsar i tot això. A més, no sabem pas, que de moment que hem d'esperar a veure quin se va passar, però que hem de tenir inquiet tot.